Hola i benvinguts a una nova edició del Debat Obert. El passat dimecres, l'Ajuntament de Terrassa va celebrar el ple ordinari corresponent al mes de març. Una sessió consistorial on es van debatre 5 propostes de resolució. En el programa d'avui intentarem aprofundir en el contingut d'algunes d'aquestes propostes. I per fer-ho, com sempre, tenim amb nosaltres la nostra taula de convidats. Avui ens acompanyen el senyor Amadeu Aguado, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Senyor Aguado, benvingut. Moltes gràcies. També el senyor Josep Rull, de Convergència i Unió. Senyor Rull, benvingut. Moltes gràcies. Tenim amb nosaltres el senyor Gabriel Turmo, del Partit Popular de Catalunya a Terrassa. Senyor Turmo, benvingut. Hola, què tal? Gràcies. I, per últim, el senyor Manel Pérez, d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Senyor Pérez, benvingut. Gràcies. Doncs, tal com dèiem, una de les propostes que es van debatre al passat ple municipal feia referència al dret a decidir dels catalans. De fet, el ple s'ha manifestat a favor d'una consulta ciutadana sobre el futur de Catalunya, una proposta presentada pel grup municipal de Convergència i Unió. Senyor Aguado, la seva formació va recolzar aquesta proposta. Quina és la consulta que defensa el Partit dels Socialistes de Catalunya? Bé, la consulta que defensem nosaltres és la que acull, en aquest cas, el dret a decidir dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya sobre el seu futur i quina ha de ser la seva relació amb Espanya, no? En aquest sentit, doncs, exercir aquest dret democràtic que compartit, pensem que ha de portar sempre a la motxilla. De fet, ho dic una mica per situar-nos amb allò que demanem als socialistes, i en aquest cas és el municipalisme, no? Nosaltres, en els programes que ens presentem a les eleccions municipals, els partits que hi som representats, cap dels partits que actualment configuren el consistori portava la independència a la seva motxilla electoral, però sí que portàvem tots un exercici de democràcia exemplar. I en aquest sentit, el Partit Socialista, doncs, fidel als seus ideals, defensa aquest dret a decidir, com així ho va fer, doncs, votant en el Congrés dels Diputats a Madrid, com ho va proposar en el Parlament de Catalunya, en el supòsit de que els catalans i les catalanes puguin decidir aquest futur, diguem-ne, polític i territorial, i en aquest cas nosaltres, com a partit federalista, com a partit federat, evidentment no creiem en la independència, però sí creiem en una modernització de la Constitució, amb un estat federal que realment sigui més equitatiu amb allò que porta Catalunya a la resta de l'estat. En aquest sentit, és evident que el Partit Socialista, defensant el dret a decidir, és allò, parlem de democràcia, la democràcia la decideixen les persones i això s'ha de defensar fins a l'últim instant i en el moment que es faci la pregunta, que també volem que sigui una pregunta clara. Pensem que el país ja ha viscut prou d'ambigüitats durant molts anys i en aquest cas la pregunta pensem que ha de ser força clara, si Catalunya ha de ser o no un estat d'Europa, independent, un estat independent d'Europa, independent d'Espanya, o sigui, un sí ben clar i un no ben clar sense ambigüitats, i en aquest cas nosaltres evidentment diríem que no, per aquest sentit federalista de futur que pensem que ha de ser el nostre país en relació amb Espanya. Per tant, des del Partit dels Socialistes entenem que un sí a la consulta amb unes certes condicions. No, condicions no, el sí és sense condicions, el sí a la consulta és sense condicions, vull dir, s'ha de consultar i això no té condicions, no? Vull dir, en tot cas, la pregunta també ha de ser molt rotunda i molt contundent i la resposta ha de ser també molt clara. En tot cas, les condicions venen després quan s'edifica un nou estat o no, o quan es reactualitza la relació, no? En tot cas, nosaltres estem molt clars a favor de la consulta, del dret a decidir, molt clars amb quina ha de ser la nostra resposta, que és un no, i molt clars que tampoc ens quedem aquí. Vull dir, no tot passa per un sí o per un no d'una consulta, sinó per modernitzar, com he dit abans, aquest estat que cada vegada el govern del Partit Popular ens fa més recentralitzat, no? Des de tot en el darrer debat obert parlàvem de la nova llei de base de règim local, en el qual era un exercici més d'aquesta recentralització, en aquest cas des dels municipis. Nosaltres creiem en el federalisme. El federalisme què és? Cadascú a casa seva compartint uns espais comuns, i sempre posem l'exemple d'un bloc de vivendes on cadascú a casa seva parla la llengua que vol, està amb qui vol, però que té uns elements comuns, en aquest cas seria l'Estat, que és l'escala, l'ascensor, que comparteixen els recursos i que, en definitiva, també surt més econòmic per l'economia familiar el fet de compartir unes despeses amb altres. Això, diguem-ne, és un exemple clar de federalisme, que és el que nosaltres, doncs, defensem. Gràcies, senyor Aguado. Senyor Rull, què va portar el grup municipal de Convergència i Unió a Terrassa a presentar aquesta proposta al ple municipal i a defensar-la?
Doncs un compromís amb la democràcia i un compromís amb un moviment d'àmplia base que s'està vivint en aquests moments a Catalunya, on la majoria de diputats i de diputades del Parlament doncs, van subscriure una resolució a favor del dret a decidir. I per tant és convenient des de la nostra perspectiva que els 947 municipis de Catalunya, que els 41 consells comarcals, que les 4 diputacions puguin aprovar resolucions en termes similars, subratllant aquesta necessitat que el poble de Catalunya pugui ser el dipositari del seu propi futur. Estem demanant una cosa molt estranya, molt diferent al que passa en el nostre entorn més immediat, no? Al contrari, a nosaltres el que ens agradaria és que el poble de Catalunya pogués ser consultat en termes similars a com serà consultat el poble escocès l'any 2014. Escòcia, fruit d'un pacte amb el Regne Unit l'any 2014, decidirà si vol continuar formant part de la Gran Bretanya o serà un estat independent. Doncs a nosaltres el que ens agradaria és que el poble de Catalunya, com a subjecte polític, com a subjecte sobirà, pugui ser consultat sobre el seu futur. I similar també al que va passar en el seu moment al Quebec i Canadà. Fixin-se que no estem parlant de colònies, no estem parlant de països del tercer món, sinó del món, entre cometes, occidental, que és capaç de fer un exercici de radicalitat democràtica. Per què creiem que aquest procés ha d'anar endavant? Entre altres coses, perquè el poble de Catalunya ho va avalar en les últimes eleccions. I els partits en el programa electoral dels quals hi portàvem un compromís amb el dret a decidir vam obtenir més del 70% dels sufragis dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Més del 70%. I per tant, això no pot ser negligit, no pot ser ignorat. És una majoria molt clara, molt rotunda, molt evident. Per què passa això? Doncs perquè les altres vies d'entesa amb l'estat espanyol s'han anat tancant. I les han anat tancant l'estat espanyol. Va tancar l'estatut, va tancar la possibilitat de millorar el sistema de finançament. Hi ha un moment que, quan tu intentes negociar un estatus específic de Catalunya com a nació dins l'estat espanyol i veus que el nivell d'empobriment de Catalunya en aquests moments està superant límits acceptables, aleshores només et queda una opció, que és fer un pas endavant cap a la llibertat. I nosaltres aquest procés del dret a decidir el volem vincular molt a la possibilitat que Catalunya tingui un estat propi, tingui instruments d'estat. En el cas de Convergència i Unió, nosaltres sí que estem per l'estat propi. Nosaltres volem ser un estat independent dins la Unió Europea perquè estem convençuts que amb instruments d'estat, tenint un estat propi, podem servir millor els interessos dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Podem aconseguir generar més progrés, més prosperitat i repartir-la d'una manera més adequada. Acabo només amb una reflexió. Mirin, fa 3 setmanes va sortir 1,5 milió de persones a Portugal. Bàsicament es manifestaven contra l'exigència de retallades de la Troika, de 4.000 milions d'euros que s'exigeix que el govern de Portugal retalli. A Catalunya, si no ho evitem, també hi ha una imposició de retallar 4.000 milions. Però hi ha una diferència substancial entre Portugal i Catalunya. O dues, Portugal és independent, Catalunya no. Però en el cas de Portugal no hi ha més capacitat de generar riquesa. I Portugal ja no hi ha més carn per posar a l'olla. En canvi, Catalunya sí que generem prou recursos. Són recursos que els catalans paguem, se'n van i no tornen. I per tant, que aquí a Catalunya estiguem parlant d'un 20% de població sota llindar de la pobresa, que estiguem parlant d'un 23% d'aturats i aturades, que estem en una situació que no podem pràcticament fer cap infraestructura, generant els recursos que generem, això és inadmissible. Recordem aquesta xifra, a nosaltres ens agrada recordar-la sempre, 45 milions d'euros que cada dia els catalans paguem se'n van i no tornen. Perquè ens fem una idea, una escola pública val 4 milions d'euros, un institut val 6 milions d'euros, un centre d'atenció primària val 9 milions d'euros, un hospital val 45 milions d'euros. Nosaltres cada dia generem aquests recursos. I per tant, dret a decidir perquè el poble de Catalunya pugui dibuixar un horitzó d'esperança i que per nosaltres, inequívocament, després d'haver negociat 1.000 vegades amb l'estat espanyol i haver acreditat que l'estat espanyol no vol ser l'estat dels catalans, els catalans avui tenim el dret i l'obligació, considerem, de construir el nostre propi estat. Gràcies, senyor Rull.
Hem de recordar que en aquest ple municipal, celebrat el passat dimecres, el Partit Popular es va posicionar en contra d'aquesta esmena, aquesta proposta de resolució. Entre d'altres coses, senyor Turbó, per què la consideren al marge de la legalitat? Sí, i d'entrada aquest seria ja un motiu suficient per votar-hi en contra, a part de tot el, evidentment, transfons ideològic que resulta doncs, la intervenció del senyor Rull, que hi ha amb la proposta, no? Perquè parlen del dret a decidir, de la consulta, en definitiva, tot eufemismes respecte al que en definitiva es plantejava la proposta si un se la llegeix amb tota l'exposició de motius i els seus acords, que el que planteja és un referèndum sobre la independència de Catalunya i on situa la sobirania, feia referència al senyor Rull, en el poble català, i això ja en el propi ple ja vam fer esment i vam recordar, perquè especialment de cara al grup municipal socialista, que el subjecte del dret a decidir és Espanya i que la sobirania recau en tot el poble espanyol i, per tant, no en una part del territori o en una comunitat autònoma. Per tant, la seva formació, en cas que es produís una consulta, l'extrapolaria arreu de l'estat espanyol. Hi ha dues qüestions. Una, entenem que no hi ha una demanda social sobre el plantejament que s'està impulsant, en definitiva, de plantejament independentista o rupturista amb la resta d'Espanya per part de Convergència i Unió. El resultat de les eleccions autonòmiques, una de les eleccions autonòmiques que van convocar de manera anticipada i de manera irresponsable des del nostre punt de vista, quan la principal problemàtica de Catalunya i del país és la crisi econòmica i els seus efectes, van ser prou evidents, amb una important davallada de vots i de representants per part de Convergència i Unió i dels plantejaments que feia i d'un retrocés dels plantejaments a oposicions independentistes, que en definitiva són els que hi ha darrere d'aquestes propostes de resolució que es presenten, des del nostre punt de vista, doncs, en els plens municipals, quan en els plens dels ajuntaments doncs, hauríem de debatre aquelles qüestions sobre les que sí podem decidir, no vull fer un joc de paraules, des de l'àmbit de les competències municipals. Per tant, nosaltres lògicament vam votar en contra d'entrada perquè per nosaltres estem en contra d'un plantejament rupturista, perquè el transfons és el referèndum sobre la independència de Catalunya, perquè està plantejat al marge de la legalitat i de l'ordenament jurídic vigent, que en aquest cas la norma suprema del nostre ordenament és la Constitució espanyola i que hi ha, per tant, unes regles del joc que es volen saltar per la porta de darrere. I així els hi vam recordar en el ple, que aquí es tracta precisament, quan parlen tant de democràcia, es tracta de democràcia, que aconsegueixin les majories suficients per canviar la normativa vigent. Mm. Aquí, doncs, d'entrada, doncs, és una proposta que per nosaltres és contrària o seria actual marge de la llei, en contra de la llei, mai en donaríem suport. Nosaltres creàvem una Catalunya a Espanya i una Espanya en Catalunya, estem orgullosos de ser catalans i, per tant, espanyols, ja només per aquest motiu també el nostre vot en contra, i sí lamentar que dins d'aquest joc, i potser doncs, per una manca de... Tampoc vull entrar en els posicionaments d'altres formacions polítiques, no? Però que no s'acaben de resituar políticament, també després de la forta davallada que van tenir les autonòmiques del Partit Socialista, que estiguin caient en certa manera a la trampa dels separatistes. I en aquest sentit sí que ens va estranyar i vam intentar recordar, i sobretot ens vam dirigir de manera molt personal doncs, a l'alcalde, el senyor Jordi Ballar, un alcalde més jove i amb noves idees, de que sobretot doncs, no es donés suport a una proposta trampa, que és la que va presentar el grup municipal de Convergència i Unió i que malauradament doncs, el PSC doncs, novament en aquest sentit cau des del nostre punt de vista en el parany independentista o rupturista. Tenim el mateix discurs. Nosaltres estem per la unitat, pel projecte comú d'Espanya i perquè es discuteixi en el ple municipal, com afortunadament doncs, es va poder discutir una proposta de temes municipals, que és la que va presentar el nostre grup municipal, que en el ple municipal es debateixin doncs, qüestions que siguin de competència municipal sobre les que puguem decidir des de Terrassa. En tot cas, un debat eteri, interessat políticament, fruit de les estratègies polítiques, en aquest cas dels independentistes, els sectors independentistes, com en aquest cas ja és Convergència i Unió, i que va determinar, junt amb altres propostes, que bona part del ple doncs, es prenguessin decisions sobre qüestions respecte a les quals l'Ajuntament de Terrassa no pot prendre cap actuació. Gràcies, senyor Turmo. Senyor Pérez, des d'Iniciativa per Catalunya Verds també es va donar recolzament a aquesta proposta del dret a decidir, però això sí, han volgut desvincular-la una mica del que és el debat sobiranista i lligar-la més a tot un procés democràtic. Però és que la resolució ja anava per aquí, justament. La resolució, el seu primer acord, gairebé únic, perquè el segon era traslladar a diferents parts interessades a l'acord primer, era demanava diàleg. I demanava diàleg, per tant, per reconèixer un dret
un dret democràtic, que és que les persones que formem part d'un territori, d'un país, podem decidir sobre el nostre futur polític i sobre la relació que podem o que volem mantenir justament amb la resta, amb el conjunt del conjunt de l'Estat. Aquest era l'acord. Per tant, el plantejament, escolten, aquesta no és una proposta sobiranista. Jo vaig expressar justament i vaig dir el que intenta és reforçar la sobirania. La sobirania del poble pel dret a decidir. El dret a decidir, doncs, amb aquell projecte comú que estava plantejant, que és Espanya, que estava plantejant el senyor Turmo, o d'altres projectes o d'altres relacions que es vulguin, siguin federalistes, siguin independentistes, siguin del caire que siguin. No? Per tant, aquí el que estaven expressant justament és una expressió democràtica d'aquells que el que pretenen és reforçar aquests valors i, per tant, aquesta capacitat de decidir de la ciutadania, o els que la neguen. I aquest era el gran debat, d'alguna manera, d'aquesta resolució. El senyor Turmo deia, és que no hi ha una demanda social. Miri, fa poc temps hem tingut unes eleccions, adelantades, deia vostè, segurament molt motivades per moltes coses, però una part important d'aquestes eleccions pivotaven al voltant del dret a decidir, al voltant de la relació de Catalunya amb Espanya, sí o no? Uh-huh. I la gent va votar. Les posicions separatistes... I la gent va votar. No, i van ser de les eleccions al país amb més alt nivell de participació. Aquelles que sempre s'han menyspreat, és que la gent no vota les eleccions autonòmiques, vota les generals perquè la política important d'aquest país es fa a Madrid, etc. Per tant, un percentatge de participació molt, molt elevat, de les més participades. I el resultat, i sumo ara al Partit Socialista, on la composició del Parlament és més elevat que mai entorn del dret a decidir. Per tant, si vostè diu que no hi ha una demanda social, i ja no li sumo aquí la gran... No, jo no estic fent ni demagògia. Iniciativa està a favor de la independència? Deixi'm que li acabi i li diré, li contestaré i li respondré. Però en tot cas, la resolució anava justament per aquí. Clar, vostè m'està fent d'alguna manera una certa trampa. Diu, no. Constitució. Constitució. Aquí hi ha una Constitució que limita, que no sé què. Quants anys té la Constitució? Vostè no pensa que s'ha de canviar, s'ha de revisar, s'ha de reformar? I ho diuen experts juristes. Vostè m'està contraposant una Constitució que s'ha de reformar en molts aspectes davant d'un dret, davant de la democràcia, per tant, davant d'aquesta voluntat a poder decidir. I per què? I vaig a la pregunta que vostè em feia abans. No? I per què el dret a decidir? Miri, una sentència del Tribunal Constitucional, 2010, en paraules del senyor Guerra, que li van passar el ribot a l'Estatut, que sortia d'un debat del Parlament, però també d'una consulta al propi poble de Catalunya. I per tant acaben descafeïnant justament aquest Estatut. Per cert, incomplint els que governen ara a Madrid, no? Els que governaven també abans, l'addicional tercera del propi Estatut, per tant, recursos cap a Catalunya, ho incomplint o no intentant treballar pel tema del pacte fiscal. Però a la vegada, amb lleis que cada vegada, sense cap mena d'escrúpol, estan treballant per recentralitzar cada vegada més l'Estat. Home, vol que posem, mira, esborrany, l'11, la llei orgànica de l'educació, etc. O no és un procés recentralitzat. O sigui, cada vegada qüestionant més també la llengua pròpia del país. I no es qüestionen... Vostè dirà que no és veritat, però aquesta és d'alguna manera la lectura. Per tant, sí que hi ha una demanda social, sí que hi ha una voluntat. I dir, escolti, consultin, facin ús del que és la democràcia, justament perquè la gent acabi decidint quina relació, quin ha de ser el seu futur polític en relació amb una altra estructura d'Estat. Unes eleccions que dibuixen un mapa al Parlament de Catalunya cada vegada, i torno a repetir, sumo aquesta vegada allà al PSC, en funció de la votació última al Parlament, en el que expressa la seva voluntat de dret a decidir. 75% de diputats. Congrés de diputats. Ara, perquè hi hagi diàleg, les dues parts han de voler dialogar. Són propostes. Perquè hi hagi diàleg, les dues parts han de voler dialogar. Són independentistes, el PSC? No. I des de l'altra part es nega el diàleg.
Des de l'altra part, el que s'està negant és un procés democràtic de consulta. No plantegen un referèndum a nivell estatal, no. Senyor Pérez, veig que el debat, com acostuma a passar, també doncs, dona molt de sí. Els nostres convidats han anat prenent notes, són moltes les al·lusions i molts dels temes que s'han posat sobre la taula. Si els hi sembla, farem una segona ronda per tal de contestar certes al·lusions directes o indirectes que s'hagin produït. Senyor Aguado. No, senyor Tormo diu que pel PSC és una proposta trampa. No sé on veu la trampa. En tot cas, la trampa ens l'hem autofabricat nosaltres, perquè en el nostre programa electoral que ens presentàvem a les eleccions darreres del desembre passat, portàvem el dret a decidir. Escolti, vull dir, som fidels al nostre programa. Nosaltres, de la mateixa manera que he dit, que no portàvem la independència cap dels partits que estem a la corporació municipal, nosaltres en aquest cas, com d'altres partits, portàvem el dret a decidir. I vostès no el portaven, no barregin les coses. Vull dir, som coherents amb el nostre programa, no hi ha cap trampa. I ens situem amb la coherència dels darrers 30 anys. Abans el senyor Rull deia, i no és hora de canviar, escolti, el cristianisme fa més de 2.000 i encara dura, no? El tema de la sobirania, esclar, és un tema molt relatiu. I que si la resta d'Espanya ha decidit per Catalunya. La sobirania, precisament, ja ho diu la seva paraula, és el poble que decideix, no? I ens hem de creure els pobles. I precisament la riquesa d'un federalisme, d'una Europa federal, d'una Europa dels pobles, és que els pobles es creguin ells mateixos i que la resta dels pobles creguin en els altres pobles. I per això és la llibertat i la sobirania, que un poble pugui decidir realment quin ha de ser el seu futur. Quin ha de ser el seu futur? Perquè d'alguna manera, quan anem a votar, els ciutadans i les ciutadanes votem allò que volem que sigui el nostre futur i ho reflexem en el partit que votem. I ho fem des de la nostra ciutat, i ho fem des de la nostra, en aquest cas, autonomia, i ho fem en el nostre estat, i ho fem amb Europa. Si anem a l'arrel de la democràcia és la proximitat. I s'ha de creure en el poble perquè el poble es pugui manifestar. Perquè l'altre sentit de dir ha de ser tota Espanya que decideixi sobre un poble, escolti, no som una colònia. Catalunya no és una colònia. No és una colònia. Nosaltres plantegem una consulta legal com Escòcia, com les que vostès defensen, i com la del Quebec. Consultes legals, que en definitiva són les que no porten a la frustració. Perquè realment allò que decideixi el poble sigui realment vinculant i creï jurisprudència en el seu futur. Un referèndum sobre independència només a Catalunya no és legal. Un sí o no ha de ser vinculant. No podem fer-ho d'una altra manera. No podrem. A on anirem? Entrarem a Europa, per quina porta entrarem? Si no tenim la legalitat de que realment allò si que ha decidit possible, el poble. El que passa, què hem de fer? El que passa és que hi ha alguna gent que mentre si estem... La resta de l'Estat diuen que el que no, passa, què? Senyors de Convergència, de i no d'Unió, senyors de Convergència, el que passa és que mentre estem preguntant si blanc o negre, hi ha uns que aporten el pot i van pintant el taulell de negre, mentre es pregunten. I s'ha de ser més net. Quan volem preguntar sí o no, no podem creure que només es fa el referèndum per aconseguir el sí. En tot cas, hem de ser coherents i molt més democràtics en aquest sentit. No podem fer campanya d'una consulta fent campanya a l'hora d'allò que volem que es contesti el poble. Primer hem de ser més democràtics, apuntalar bé, travar bé aquest dret a decidir i després ja ens posem tots plegats a fer la campanya. Perquè, miri, i dic perquè no es barregin les coses. Ser català és una manera de ser el món. I el català i el catalanisme té molta més força que ser independent. Perquè quan parlem de la independència de Catalunya, parlem de la independència de quatre províncies, Barcelona, Girona, Tarragona i Lleida, o parlem de la independència d'una cultura com és la catalana que ultrapassa les seves quatre províncies. El federalisme defensa aquesta cultura i no li posa fronteres. Catalunya és molt més gran i és molt més forta, com deia abans, per superar-se a si mateixa. Ser independent és un pas enrere per un poble. Ser independent és un pas enrere. I vostès ho barregen amb temes econòmics, de potencialitats. Sí, li posava el cas del bloc de pisos. Hi han despeses que si les podem compartir, compartim-les, i més en moments dificultosos. Mirem Brasil, mirem Alemanya, mirem Estats Units, o mirem Xipre, o mirem Grècia, que són independents. On està la fortalesa de cadascú? On estan les cultures de cadascú? I quines són els rànquings que situaríem les cultures sense desprestigiar ningú? Catalunya té una cultura prou potent i té un poble prou potent per no limitar-se només a ser independent. Fantàstic, és allò... Digui'm algun país del món que hagi estat independent i que després d'obrir un procés de reflexió hagin dit, sap què, la independència no serveix per res, fem un pas enrere. El català es pot parlar a l'Assemblea de les Nacions Unides
no perquè siguem 11 milions de catalanoparlants potencialment, sinó perquè Andorra és independent. Aquest és el tema. Per tant, tu necessites... Sí, però permeti'm... La nostra és una cultura potent, molt potent. Segur, nosaltres necessitem algun estat que vagi a favor nostre. Ara ho ha dit. L'estat espanyol perdoni que l'interrompeixi. Ha decidit renunciar a ser l'estat dels catalans. Parèntesi, no l'interromperé només en aquest... Sí, sí. Perquè vostè posa l'estat com a culpable, l'estat espanyol com a culpable. Escolti, qui retalla l'Estatut és el Tribunal Constitucional. I per nosaltres això diem, per això nosaltres diem, sí, que hi ha la Constitució. Qui el composa, com s'arriba? L'acció directa no és la de l'Estat. Escolti, canviem la Constitució perquè l'Estat, sigui quin sigui l'Estat, no tingui la força per retallar estatuts. No situem les forces allà on vostè, no hi són. Vostè sap qui era Pavlov, el conductisme, assaig-error. Sí, ja ho hem provat mil vegades. Jo sóc d'un partit que no han estat mai d'independentista. Mai. Perquè confiàvem des de Convergència, i aquesta és l'expressió màxima del president Pujol, que era possible que en una Espanya més moderna, més democràtica, més europea, era possible que Catalunya hi pogués encaixar. I què hem vist durant aquests 30 anys? Que hem mirat de dialogar, hem mirat de pactar i hem obtingut el no sistemàtic reiterat. Vostè diu, federalisme, és a dir, el federalisme, per entendre'ns, és necessites que dos s'estimin. Però si n'hi ha un que de manera constant i reiterada diu no, és que no vull saber res de tu, és a dir, el federalisme és un clam en el buit. Hi ha un moment que aquest poble, majoritàriament, i així es va expressar a les últimes eleccions, majoritàriament diu, escolti, establim-nos per compte propi. Ja ho hem provat de totes les maneres. Quan tu has mirat d'encaixar, has mirat de dialogar, has mirat de buscar dues ponts, de conversa per de buscar ponts, l'Estatut no són dues hores. L'Estatut no són dues hores. L'Estatut que vostès L'Estatut no són dues hores. Van provocar... El pacte de finançament posterior a l'Estatut incomplert per l'Estat espanyol no són dues hores. Vostès es tornen independentistes no quan fa 23 anys que governen no i se'n passen 7 que no. Perquè ho hem provat per totes bandes, ho hem mirat per tot arreu. I per això, aquesta és la potència que té aquest procés. Abans el senyor Turmo deia, no, la presència d'aquells que estan per l'Estat propi es redueix en aquesta legislatura. No és veritat. És a dir, l'última legislatura només hi havia 14 diputats que s'havien presentat amb un mandat clar d'independència. Eren 10 d'Esquerra Republicana, 3 de Solidaritat i en Joan Laporta. Ara, en aquests moments, hi ha 74 diputats que ens hem presentat amb un programa electoral que deia dret a decidir i Estat propi. I per tant tenim una legitimació, tenim un aval molt directe, molt immediat del poble de Catalunya. Però tot és bastant més simple. És curiós. Fixi's, els números que fa. El senyor Mas mai va dir la paraula independència en campanya. L'estat propi no és independència? Depèn. L'estat propi? Si és un estat propi dins un estat federal? Dins Europa no és independència? Dins la Unió Europea no és independència? Amb Espanya? O sense Espanya? No, sense Espanya. Ah, sense Espanya dins Europa? Sí, sí. Això com s'explica, Europa? Doncs s'explica... Que volem entrar a Europa sense Espanya? Sí. Si Espanya ens vota en contra, com entrarem a Europa? Nosaltres com s'explica això? Ja formem part d'Europa. Formem part d'Europa, sí, com Espanya. No poden explicar... Sí, no, mira, la... Europa... Ja estan... Europa són bastantes... És que Europa... Amb la fase... El problema és que no expliquen la veritat. És que ja estan... Una Catalunya independent, és a dir, queda fora d'Europa automàticament. Noruega és Europa o no és Europa? No una Catalunya independent... Noruega és Europa o no és Europa? Sí, però no diu lladre al veí. Però no diu lladre al veí. Islàndia és Europa o no és Europa? Sí, és que el que és terrible és l'actitud del PSC de dir... Fixi's que s'assemblen bastant, el que diuen vostès... El PP diu, el poble de Catalunya per ell sol no pot ser consultat perquè no existeix. No existeix el poble de Catalunya com a subjecte estem polític. Del terme de sobirania, no existeix com a terme subjecte jurídic. Polític, subjecte sobirà. I el PSC què diu? Diu, per poder fer la consulta cal que el conjunt del poble espanyol ho accepti, que és reformar la Constitució, el títol preliminar de la Constitució. Que per modificar el títol preliminar, i acabo amb aquest argument, cal el següent. Això és el que proposa el PSC. Vostès ho faran sense la legalitat? Ara li explicaré com ho farem nosaltres. Ara li explicaré. Estarem atents. Sí. Per reformar la Constitució el títol preliminar, PSC, Pere Navarro, Amadeu Aguado, cal dues terceres parts al Congrés dels Diputats, dues terceres parts al Senat, dissoldre les Corts, convocar eleccions a Corts Constituents, que les noves Corts, dues terceres parts de Congrés i dues terceres parts del Senat ho avalin i un referèndum de caràcter estatal. Això és tal com vostès ho plantegen. I què ens va portar... I diuen, ui, ui... I qui ens va portar la transició cap després, a la democràcia, si no això que vostè acaba la pregunta, de dir? La pregunta és, i si no existeix això, el poble de Catalunya no té dret a ser consultat?
Si no hi ha aquestes majories que li dic... I per què no ha d'existir això? Bàsicament perquè el Partit Popular ja ha dit que no. Escolti, Aliança Popular també va votar en contra de la Constitució. Però és igual. Però hi havia una gran majoria. Han dit que no. Aliança Popular va votar en contra de la Constitució. Partit Popular, Gabriel Turmo, el Partit Popular estaria per modificar la Constitució, per modificar l'article 1.2? Sí o no? Pere Rubalcaba estaria disposat a modificar la Constitució? El títol preliminar de l'article 1.2 de la Constitució, que és el que diu que la sobirania nacional és única, estarien disposats a fer-ho o no? No. Quin altre mecanisme hi ha? El que nosaltres estem assajant, que és la mateixa Constitució permet que es puguin fer referèndums de base consultiva. Aquests no cal fer una reforma de la Constitució, simplement cal que hi hagi voluntat política. Per vostè que el poble de Catalunya sigui consultat és irrellevant. Clar, per nosaltres això... té una transcendència de legitimitat democràtica de primer ordre. A qui li fa por la democràcia? Si no hi ha hagut les eleccions, fa res. No, no. Fa res, no ha hagut les eleccions. El senyor Rui, vostè mateix. No fa por res. Senyor Turmo. Sí, per anar, i que no entenc, a més, aquesta darrera afirmació en relació a l'Aliança Popular, però bueno, estem parlant del present. Fa poc han hagut unes eleccions, han estat determinants. Vostè pot fer els números que vulgui i no comptar-me els diputats de Convergència i Unió de l'anterior legislatura amb la d'aquesta. No, però el que és evident, no ens vam presentar el que és evident per demanar és un estat propi. L'any 2010 no és que fer. Es convoquen unes eleccions anticipades quan el principal problema de Catalunya i del país és la crisi econòmica i les seves dramàtiques conseqüències, amb l'objectiu d'assolir una majoria extraordinària, em sembla que era el terme que utilitzàvem des de Convergència i Unió, per la independència de Catalunya en definitiva, que era el plantejament que, no d'una manera directa, perquè Convergència i Unió ens té acostumats des de fa molt temps, per tant, això que mai han sigut independentistes, a jugar amb les paraules. Jo el que penso és que, finalment, doncs, s'han tret una mica bueno, la disfressa que tenien, però segueixen fins i tot a data d'avui i en relació a la proposta de resolució que es va presentar en el ple, jugant amb les paraules. I aquí li recordaria al senyor Manuel Pérez que es torni a llegir l'exposició de motius. Sí, darrere d'aquella proposta de resolució no hi ha un missatge clarament a favor de la independència de Catalunya, per això deia que aquí penso que han caigut en el parany, no respecte al que vostès proposaven, sinó que diu l'exposició de motius, és molt significatiu. Són tota una sèrie de consideracions, la van acabar transaccionant, etc, però és indubtablement una proposta que en el seu transfons... Voten hi ha acords, no les exposicions. Sí, però és una exposició de motius orientada absolutament cap a la independència o cap al trencament amb Espanya. Però en tot cas, què és el fonamental? La legalitat. En democràcia el fonamental és la legalitat i el respecte a l'ordenament jurídic. I la Constitució, evidentment, que es pot reformar com qualsevol altra llei, però amb les majories suficients, aquestes majories que s'obtenen a les urnes i que els sectors més independentistes, doncs, evidentment, no tenen. I sense legalitat no hi ha legitimitat democràtica. I legalitat no només a Espanya, en quant a la Constitució, senyor Rull, sinó també a nivell del dret internacional. Vull dir, és que, a més, no diuen la veritat. Una Catalunya independent, és evidentment hipotètic, en aquests moments quedaria fora d'Europa, quedaria fora de la Unió Europea i quedaria fora de l'euro. I això seria un drama econòmic i social per Catalunya que sembla que per vostès, per sobre de tot això, està l'estelada. Som ciutadans europeus, nosaltres? És molt preocupant que l'estelada sigui la seva màxima prioritat, quan hauria de ser lluitar contra la crisi econòmica i contra els seus efectes. I vostè segueix expressant una situació que no és real. En tot cas, per nosaltres... No hi ha cap tractat de la Unió que estableixi... No diuen les coses com són. Què passa si es crea un estat dins mateix de la Unió? Jo li deia, abans de les eleccions... Els tractats de la Unió preveuen quines són les condicions per algú que ve de fora, però nosaltres ja en som d'europeus. Se'n recorda, i això ho pot contestar aquí, quan es van convocar les eleccions anticipades, que li preguntava, portaran el cartell electoral per la independència o independència sí? No ho van portar. Van començar amb els seus eufemismes. Sap per què? Perquè ens agrada més el concepte d'estat propi. I quan surt la pregunta que es plantejaria en el referèndum, és que és realment al·lucinant. Coneix el tractat de Lisboa? És realment al·lucinant. Coneix el tractat de Lisboa? De què parla? Diguin les coses com són. Parla dels estats independents d'Europa o parla d'estats d'Europa? Diguin les coses com són. S'utilitza l'adjectiu independent? Vostè m'està dient... Dret internacional públic, dret comunitari. La pregunta és... Es parla d'estat independent o no? Si Catalunya ara fos independent, estaria dins de la Unió Europea, automàticament? Vostè està dient que sí? Quedaria expulsat automàticament, no. Doncs ja està. No, jo l'he reconegut. Automàticament, ni una cosa ni l'altra, automàticament ni sí ni no, perquè aquest no és un supòsit previst. En tot cas, el risc que pretenen córrer és elevadíssim. No és un supòsit previst. En tot cas, la tranquil·litat de cara als que ens estan veient, perquè afortunadament i majoritàriament no hi ha aquesta voluntat, no passarà, no? Però en tot cas, sempre... I que serem una illa aranzelària, que és el que els agradaria que fóssim,
aquí dir, el més preocupant i ens boicotejaran els productes comercials catalans i haurem de pagar aranzels. No passarà, afortunadament seguirem un projecte comú i enriquidor, enriquidor com és Espanya. Vostès posarien aranzels? El problema és que vostès, davant la incapacitat de gestionar de manera adequada el país i de la recuperació econòmica que no poden assolir, llancen totes les culpes cap a Madrid. Això és molt significatiu. Vostè ha dit una escola pública 4 milions d'euros. Sí. Expliqueu això als pares i mares de Can Montlló i després parlem de quan es destina la televisió pública catalana, per exemple. Ho explico. I els números es fan ràpids, eh? Els números es fan ràpids. I el senyor Manel Pérez, tanquem aquesta televisió d'aquí, també? No, és els números fàcils que fan de llançar sempre les culpes a Madrid. Les culpes és de qui gestiona, i estan gestionant malament, i estan desviant l'atenció. Estan desviant l'atenció. El país necessita l'escola... Ai, però senyor Turmo... Que no li passi com a... El país necessita l'escola pública i necessita televisió pública. Jo crec que és una qüestió de prioritats. I ells prioritzen les estructures d'estat i la despesa amb estructures d'estat en comptes d'en serveis socials. Estructures d'estat que algunes també es van eliminant. Podríem parlar de l'ATI, etcètera. Són independentistes? No. Però deixi'm, és que, miri, el meu partit... Pregunta vostè, són demòcrates? Clar, és que... Sí, el meu país, el seu... Totalment sí o totalment no? Bueno, podria, en tot cas, no sé quants minuts queden, però me'ls puc atribuir, aquests minuts. Encara ens queden uns quants, senyor Pérez, tindrà aquesta intervenció i intentarem fer una última ronda d'un minutet cadascun per completar el debat d'avui. Vostè estava situant el debat entre un problema jurídic i un problema polític. I no és un problema jurídic, és un problema polític. Un. Dos. Vostè... s'escuda, es tapa, diu, es tapa amb les banderes. Vostè es tapa amb la legalitat o il·legalitat. Per què estan fetes les lleis? Per facilitar, o en tot cas per limitar, per censurar, etc. I el que estan negant és una realitat, una demanda, i una demanda social, torno a repetir, per part d'un poble que vol expressar públicament, mitjançant una consulta, mitjançant un referèndum, quina relació vol mantenir amb la resta del conjunt de l'Estat. Aquí, jo crec, i que per part de les dues parts, i ara vaig a la part justament del país, ha d'haver-hi una lògica identitària que segurament no entri a oposar el sentiment català amb altres sentiments que existeixen al país. I aquest és un element que jo crec que s'ha de cuidar molt. Per tant, perquè aquí hem d'articular grans majories i hem de respectar el pluralisme que existeix a Catalunya, perquè hi ha gent que ens sentim molt, molt totalment catalans, però hi ha gent que se sent segurament més espanyola que no catalana. I aquest és un element que jo crec que és clau en tot aquest procés de dret a decidir i de consulta. Segon aspecte, jo crec que s'ha d'evitar la instrumentalització que es pot fer o que s'ha fet en algun moment del tema. Ni aquest és un procés d'un partit o de dos, sinó és un procés molt més ampli i és un procés de grans majories. I ningú l'ha d'entendre com un plebiscit. I anaven amb unes eleccions on pràcticament s'entenia aquest procés, un procés electoral i un procés de votació com una mena de plebiscit. Si tot això, des de la part de Catalunya, no es cuida i no es treballa, segurament que tindrem no un trànsit, no una evolució pràcticament còmoda. Però l'altre element, vostè em preguntava, el seu partit és independentista? En el meu partit hi ha gent que és independentista i gent que és federalista. Com el país, exactament com el país, com a Catalunya. Quin percentatge? Ho sabrem quan hi hagi la consulta. O sigui, aquest és l'element clau del diàleg. I torno a repetir, perquè hi hagi diàleg, ha d'haver-hi diàleg també per l'altra part. I vostès, parlo de l'Estat espanyol, ara en aquest moment estan intentant, des d'aquest discurs de la por, perquè fins ara vostè estava llançant el missatge de la por. No? Què passaria amb una Catalunya... He fet diversos arguments. No? Però també des del discurs de la veracitat, i vaig a aquells que estan dient també... amb la boca molt ampla, és que si fossin independents no tindrien crisi, la taxa d'atur seria molt més baixa, molt més baixa, podien construir escoles, podien construir... O sigui, sense la por i amb la veracitat també.
Euskadi perquè té molt menys atur que Catalunya, ah, no, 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 home, perdoni. El factor del finançament és irrellevant? No, no, jo he parlat del factor del finançament. Però també hi ha una taxa d'atur. Dinamarca, que tenen el setè PIB per càpita més alt d'Europa, Catalunya el vuitè més alt d'Europa, Dinamarca té el 6% d'atur i Catalunya el 23%. Parlem del model productiu, del model econòmic que tenen, parlem de gestió. Un model econòmic basat aquí, a Catalunya, molt en base a la construcció, molt en base al turisme, etc. I amb poc teixit industrial. Per tant, parlem de tot. Poc teixit industrial, Catalunya? Comparativament. Poc teixit industrial? No, perdoni. En relació al PIB, en relació a l'aportació al PIB. Oh, i tant. Nosaltres, sí? En relació a l'aportació al PIB, sí. Tenim teixit industrial, tenim capacitat exportadora, tenim capacitat de recerca, obrim totes les cartes i passem tota la informació. I tant, només faltaria. Som la quarta potència científica en el conjunt d'Europa. Però, si em permet, per situar una mica on estàvem, perquè sembla que estiguem fent campanya ja de la consulta. Vostès estaven ara. Ara hem caigut tots en el parany, en aquest sí que hem caigut el parany de... Vostès tres, Pérez, jo estava amb el tema del diàleg. I és veritat, i el senyor Pérez ha resituat el debat en el dret a decidir, no? I d'alguna manera, ho deia per la intervenció del senyor Ruiz, ho farem com a Escòcia, però llavors sembla ser que si Escòcia no s'hagués sortit, com ho faríem? És a dir, si Espanya no es deixa, ho farem igualment. Això no és com a Escòcia. Escòcia va lluitar perquè es faci de manera legal, com ho ha fet el Quebec. I les majories d'aquest país són les que permetran, i nosaltres el Partit Socialista lluitarem perquè sigui així, perquè el dret a decidir sigui un fet real i un fet legal. En el sentit de, i pensi una cosa, pensi que a major democràcia, i no estic ara dient que el Partit Popular, o sigui, no estic fent una cursa de democràcia, ni tampoc de catalanisme, però pensi que si alguna facilitat hi haurà en l'estat espanyol per al dret a decidir, vindrà de l'esquerra, no vindrà de la dreta. Pensi-ho bé, això, senyor Rull. Ens vindrà, la facilitat ens vindrà de l'esquerra. Encara que ara sembli que no hagi de ser així, si ens ve, ens vindrà de l'esquerra. Perquè aquesta consulta com la farà el senyor Mas, si no té la legalitat? Com la farà? I la farà Convergència sense Unió? Com ho farem? O sigui, siguem una mica... Confon legal amb vinculant. Legal amb vinculant. Llavors... I el que no s'ha de confondre és dret a decidir en democràcia i... No, és que el senyor Guado aquest concepte no el té gens clar. No torno ja. Si pot ser legal i consultiu, legal i vinculant. Vostè diu, ha de ser legal i vinculant i hem de reformar la Constitució. Tot allò que decideixi el poble ha de ser veritat per respecte al poble. Allò que es decideixi s'ha de produir. I l'única manera de fer-ho és legal. I si no hi ha la legalitat ara, vostè actual, ho permet... Vostè considera que la sentència del Tribunal Constitucional que va retallar l'Estatut és il·legal? Senyor Rull, s'ha d'aconseguir la legalitat per donar la llibertat. És il·legal aquesta perquè sentència? Perquè donarem llibertat de vot. D'un referèndum al poble de Catalunya. Per ell no és il·legal. Per ell s'ha descobert una cosa nova del PSC. Però no serà vinculant. No serà vinculant. El referèndum de l'Estatut era vinculant o no? Sí, home, esclar. Vull dir, allò que es vota es produeix. Sí, però hi va ser retallat pel Tribunal Constitucional. Escolti, estem dient que hem de canviar la Constitució, perquè el Tribunal Constitucional, escriva la paraula Constitucional, es va adaptar al PP, es va dir que no la vol canviar la Constitució. Nosaltres sí, que és el que estem dient. Sí, però no hi ha dues terceres parts. Nosaltres sí, perquè allò que es decideix... Majories democràtiques. Per tant, està reconeixent que democràticament no hi ha les majories suficients. No cal modificar la Constitució. Vostès és com si tinguessin ganes de votar tant sí com no, perquè està defensant més el fet de que no succeï allò que la gran majoria volem que succeeixi, que és fer el màxim de bé les coses legals i vinculants, que no pas produir-se d'una altra manera. Per això dic, si ho farà amb Convergència sense Unió, ho farà amb tota la Unió de Convergència, però com ho faran? La porta de darrere. Com ho faran? Escolti, aquí tramitaran una llei de consulta. Si tan clar ho tenen perquè voten que sí a la proposta aquesta que van... Precisament vostès presenten una proposta al dret a decidir, la presidenta de l'Ajuntament, que és la proposta que nosaltres vam presentar al Parlament de Catalunya. Si tan clau tenen, saltem-nos els formulismes, saltem-nos els acords de resolució, saltem-nos les majories al Parlament, perquè quan vostès vegin que per les majories això no serà possible, o quan vostès decideixin que allò no serà possible, convocaran unes eleccions amb els seus socis no socis d'Esquerra Republicana. En definitiva, vostès en aquest sentit també ja sabem que tenen un soci, no soci, en el sentit que un dels moments més extraordinaris tenen una obligació de convocar el referèndum el més aviat possible. Tenen una obligació de convocar el referèndum més aviat pel seu soci, no soci, que és Esquerra Republicana, perquè, esclar, tenen un soci, no soci, que els diu, escolti, que vam pactar això, escolti, deixi estar els pressupostos, escolti, hem de fer el referèndum, i és legal, perquè és una majoria, i així ho va voler el poble de Catalunya,
però en aquest sentit s'han de posar d'acord. Però, sisplau, no portin pel pedregar el poble de Catalunya, que allò que el poble de Catalunya voti, que sigui realment el seu futur, que sigui realment el seu futur, no una utopia, no una utopia, perquè de consultes d'aquestes ja se n'han fet a molts pobles i s'ha vist un percentatge de consultes sobiranistes, i ara no estem per això. Vostè, ara estem parlant d'una cosa molt més sèria, no... que és el dret a decidir. I el dret a decidir és molt no més sèrio. Però és que no entén les coses, sí, és senyor, terrible. Estem parlant terrible, del dret a decidir, i el dret terrible. A decidir és prou seriós i prou democràtic per fer servir totes les regles confon, del joc. Confon, i si no hi són les regles del joc, crear-les. Amb legal, crear-les. Amb... Si no hi són, crear-les. És un autèntic... M'agradaria que si tothom permet, tingués... Sí, ens queden exactament 5 minuts de és programa. És un autèntic drama. Jo i m'agradaria... Queden 3 intervencions. Per tant, molt breu, senyor Rull. Li explico els 6 mecanismes per aconseguir això que diu el senyor. El senyor Aguado diu ha de ser legal i vinculant. Per ser vinculant cal modificar la Constitució amb els termes que estem dient. Això... En aquests moments és impossible. Nosaltres el que diem és que es pot fer un referèndum legal, amb caràcter consultiu, amb una legitimitat democràtica de primer ordre, sense haver de modificar la Constitució. Aquesta és la primera via que estem assajant. La I Constitució... això no és vinculant amb allò que opina el poble? No, és confondre. Consultiu. No intenti confondre amb terminologies. Hi ha referèndums vinculants. No ens confonguem amb les terminologies. Fem-ho fàcil per la gent. No, fem-ho fàcil. Fem-ho fàcil. Fem-ho vinculant fàcil. És allò que vincula. I per tant, vostè fa una pinzellada gruixuda i no acaba d'entendre massa bé les coses. Ara li explico. Aquests 5 elements. Soc todo oídos. Primer, referèndum consultiu d'acord amb la Constitució i d'acord amb la llei de referèndums de l'Estat espanyol, que caldria modificar-la. És modificar una llei orgànica. Per tant, majoria absoluta. Aquesta és la primera via que aprovarem. Si aquesta via no va bé, tenim una altra via, que és que el Parlament de Catalunya va aprovar l'any 2010 una llei de consultes referendàries. Utilitzarem aquesta via. Necessita l'autorització de l'Estat. Si no hi ha l'autorització de l'Estat, estem elaborant una altra llei, que és la llei de consultes no referendàries. En aquest cas no cal autorització de l'Estat. Si aquesta via no funciona, aleshores hi ha el mecanisme de poder cridar directament al poble a les urnes. Si aquest no és un mecanisme que funciona, sempre hi ha la possibilitat que el Parlament de Catalunya pugui fer una declaració. Però per avançar en cadascun d'aquests elements, primer s'ha d'haver aprovat l'element anterior. La nostra prioritat en aquests moments, sap quin és? És asseure'ns amb el senyor Rajoy i pactar que es pugui fer un referèndum consultiu a Catalunya, d'acord amb la Constitució i d'acord amb la llei espanyola. I ens hi trencarem les banyes perquè sigui possible. Però si ens diuen que no, nosaltres ens dotarem d'una legitimitat emanada d'un Parlament democràtic i un Parlament legítim, el Parlament de Catalunya. Perquè seria fer un frau en els ciutadans de Catalunya dir, escolti, provarem de negociar, i si l'altra part diu que no, ho haurem de deixar. I això portarà el poble, vostès creuen que portarà el poble a la seva llibertat. Aquest és el mandat que tenim dels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. Aquest és el mandat que ens ha donat el Parlament de Catalunya, del qual vostès en formen part, i vam ser capaços plegats d'articular una majoria que és d'una solidesa extraordinària. Miri, acabo amb aquest argument. El poble de Catalunya té pocs instruments, pocs, però en té un que és molt important, que és la democràcia i la majoria. Si nosaltres som capaços de democràticament articular grans majories, ja poden venir totes les constitucions, totes les mentalitats tancades, que la democràcia no té límits, afortunadament, en el context europeu. Gràcies, senyor Rull. Sí, senyor Turmó, de manera molt breu i enllaçant amb el que estava dient el senyor Rull. I sobretot, perquè després també llavors es generen expectatives o es poden generar en un futur frustracions. No es pot deslligar mai el concepte de democràcia de legalitat. I aquí s'estaven produint intervencions que generen confusió al respecte. Quan es parlava també doncs, del dret a decidir, no es tracta de qui està més a fora del dret a decidir. El dret a decidir com a concepte en aquests moments polític està associat a un referèndum per la independència de Catalunya. Per tant, no està a favor del dret a decidir, no vol dir ser més o menys demòcrata. No, aquí és important els matisos. La nostra prioritat, senyor Rull, lluitar contra la crisi. Aquesta és la prioritat del Partit Popular a nivell d'Espanya, a nivell de Catalunya i a nivell de Terrassa. La seva prioritat no és aquesta, molt clar. Pensem que estan intentant desviar l'atenció d'una mala gestió. És indubtable que recullen una gestió nefasta del tripartit i amb això estaríem d'acord, segurament tant vostè com jo, i quan els he correspost a vostès gestionar, doncs tampoc han prioritzat en funció de les seves prioritats. Les seves prioritats són anar creant estructures d'estat i situar el debat en un tema territorial. Les nostres, com deia abans, era intentar superar aquesta situació de crisi tan dura
que estem vivint. Jo acabaria amb el que abans he comentat. No hi ha legitimitat democràtica si no es fan les coses conforme a la llei o conforme a l'ordenament jurídic, que es pot modificar si es tenen les majories. I per tenir les majories, una ha de tenir el recolzament suficient a les urnes, que en aquest cas doncs, les formacions que es situen a l'independentisme doncs, no tenen per fer aquests canvis legislatius. Gràcies a tu, senyor Tormó. Sí, la gran diferència és que les lleis han d'anar a favor del poble i no en contra del poble. Aquest és un dels arguments que vostè suposo que evita. No? La gran diferència és que aquí s'està negant un reconeixement a la democràcia davant del que pretén ser una voluntat que és un dret a decidir. I vostè lliga això a independència. Absolutament. Per vostè, dret a decidir és independència. I no, dret a decidir és una consulta, és una reivindicació de dret democràtic. És la sobirania del poble en relació al que pretén com a relació amb una altra estructura. I a més, jo afegeixo, o sigui, evitant instrumentalitzacions sobre el tema, buscant les grans majories i respecte al pluralisme que hi ha en el país, no? O sigui, no lliga això a un element absolutament identitari. En tot cas, és un element justament de voluntat política. I vostès s'han anclat en un tema absolutament jurídic i legal. I els països avancen i evolucionen perquè hi ha voluntats polítiques perquè això avanci i evolucioni. Gràcies, senyor Pérez. Malauradament, hem esgotat el temps. Estem, com acostuma a passar, fora de temps. No tenim temps per fer més intervencions. Ho hem de deixar aquí, agraint un cop més la presència amb nosaltres de la nostra taula de convidats i a tots vostès els donem les gràcies per la seva atenció i els emplacem aquí a un nou debat obert.